paisatges, mentides, sabates, gastades, condons i amb un envio de roba potser que així no quedi aquesta furtó dibuixets a la sorra de gent coronada als esborricons. I trobo un calaix amb arrels vaticans, medicines caducades i postals en segons, obres, tires, cremes, comides, i penses, collons, a tot bé. Però no omplir-se de brossa, ara que sota aquí ja no hi queda res. Col·loquem coses noves, per si hem estat sols en dos cossos.